benvingudes i benvinguts una setmana més a la Vegueria Weekend, l'agenda de les Terres de l'Ebre. Aquesta setmana està repleta d'activitats durant el cap de setmana, i és que és aquest el cap de setmana en què arriba la desena edició de Cel Obert, el festival d'intervencions efímeres de la ciutat de Tortosa, que es situa en patis d'edificis amb un alt valor patrimonial, convertint-los en escenaris de creacions artístiques efímeres realitzades exclusivament per a l'ocasió. Uns patis que generaran recorreguts perquè la gent pugui gaudir d'aquests elements arquitectònics tan singulars i destacats. Enguany, la temàtica proposada és la il·lusió, que el jurat valorarà tenint en compte l'originalitat i la qualitat a l'hora de copsar-ne el concepte, ja sigui aquest entès d'una manera literal o metafòrica. Cal recordar que tots els actes són gratuïts i de lliure accés. I aposta també per la cultura, per l'art digital, l'ensenyament i l'entreteniment dels videojocs. I és que aquest cap de setmana torna el BAC, el primer esdeveniment cultural del país. Se celebrarà del dijous 5 al diumenge 8 d'octubre de 2023. Un esdeveniment que t'aproparà al més profund del món dels videojocs i l'oci digital. Podràs veure què és el que hi ha i el que passa al darrere d'aquesta indústria. Un esdeveniment obert a tothom. I a més, et sorprendrà veure com els videojocs van més enllà del simple fet de jugar i com aglutinen diferents àmbits laborals. I a Vilalba dels Arcs, l'agrupació musical d'aquest municipi commemora aquest dissabte el seu 25è aniversari amb activitats durant tot el dia. La primera activitat serà a les 11 del matí i s'inaugurarà una exposició fotogràfica a la confraria de la Mare de Déu de Gràcia a la 1 del migdia. I per la tarda, a les 7, la banda oferirà un concert al Casal Rossinyol i la cloenda es farà amb un vi d'honor. I tornem cap a Amposta perquè fins al 8 d'octubre acull el desè Festival Internacional de Circ i Teatre d'Amposta. Gairebé una vintena d'espectacles tornaran als carrers de la ciutat per a omplir-los de circ i teatre. I a la capital del Baix Ebre, aquest dissabte 7 d'octubre, i al Parc Teodor González, s'acollirà la Fira d'Entitats Socials de Tortosa, una fira que servirà per conèixer l'espai de voluntariat Àgora i també els projectes de diverses entitats socials de les Terres de l'Ebre. Per a aquesta festa s'han organitzat diverses activitats familiars amb música, dansa, jocs tradicionals i diverses sorpreses. I més activitats, perquè a Prat de Comte la popular Festa de l'Aiguardent arriba a la 20a edició. Serà durant tot el cap de setmana i hi haurà 15 punts de destil·lació que presentaran diverses novetats en matèria de varietats d'aiguardent i pastes. La cita oferirà música en viu, artesania i activitats infantils. I del 6 al 12 d'octubre i amb l'arribada de la tardor, recordeu que Alcanar celebra un any més les seves festes majors en honor a la seva patrona, la Mare Déu del Remei, i ho fa amb un programa ple d'activitats per a totes les edats i gusts. I també hi haurà la Gala Solidària en benefici de Metges Solidaris de Catalunya. L'ONG compleix aquest any 28 anys i té ADN ebrenc, ja que el seu fundador i president és el doctor Jesús Pérez Pagà de Deltebre. L'acte tindrà lloc dissabte 7 d'octubre a l'hotel SB Corona de Tortosa, a les 8 de la tarda, i serà presentat pel presentador Òscar Dalmau. I Miravet celebra una nova edició dels Tres Tombs 2023, una festa que forma part del patrimoni festiu de Catalunya i que està desvinculada dels populars Tres Tombs de Sant Antoni. Aquesta festa tindrà lloc el dia 8 d'octubre i està oberta a tot tipus de públics que la vulguin visitar. Es va recuperar l'any 2007 i enguany celebra la seva 16a edició. I finalment, de la mà de Forest Gym i Ocells de Foc, primera Forest OCR Gincana, en benefici de l'Associació Espectre Autista de les Terres de l'Ebre. La gincama és aquest cap de setmana, el dissabte, a la Sénia, i les inscripcions s'han de fer en individual o en equips d'entre 3 o 4 persones.